Fa mesos que naveguem, fa mesos que estem sols, fa mesos que som només nosaltres i la mar. Naveguem per la costa nord de Sicília, fa bon temps i brises suaus. Els nostres cossos, ara, segueixen només el ritme d'aquesta mar tranquil·la que ens acarona i ens calma. Ara sé que ja formem part de la mar. Les milles passen de pressa. Capo San Vito, Capo Gallo, Badia de Mondello i en no res Palerm. Encara no hi volem arribar, encara no. Fa 4 mesos que vàrem sortir de Barcelona. Vàrem sortir sense cap destí predeterminat. I ara sabem que Palerm serà el destí final. Serà on posarem fi a aquest viatge i tornarem cap a casa. No cal dir res. Fondegem a Mondello i passem una última nit a la mar. Demà al matí ens vestirem, entrarem al port de Palerm i serem 2 turistes més visitant la ciutat. Però ara, per un instant, sentim com aquest aire salat, aquest blau infinit, s'apodera de nosaltres. Palermo al fons, la bahia de Mondello, i el Capo Gallo. Ja no has fet venir encara prou homes amb motos i barca? Està venint tot el poble a veure? Estic gravant. Et veig una mica estressat, Josep. Què, que arribem o què?
Palerm és com un tros d'història cobert de pols. Una ciutat fosca, oblidada i maltractada per governs, màfies i especuladors. Però tanmateix, és una joia arquitectònica que fa mal al cor de veure-la en aquest estat. És una ciutat que ha sabut mantenir l'arquitectura de totes les civilitzacions que l'han habitat, i que són moltíssimes. Podríem dir que tant per bé com per mal, Palerm és la història viva de la Mediterrània. En especial, ens crida molt l'atenció el Palerm àrab normà, que ha estat declarat Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. Podem visitar antigues mesquites àrabs que amb l'ocupació dels normands varen ser convertides en esglésies catòliques i on la combinació dels dos estils és exquisit i únic. A poc anirem descobrint que Palerm és això, una ciutat multicultural on la història es fa present en cada detall. Quan ens endinsem als carrerons de Palerm, és com si a poc ens anéssim transportant a la veïna Tunísia. Els carrerons s'omplen de parades acolorides amb tendals vermells. Sembla que hàgim entrat en un veritable zoco àrab. Els carrers ara són un mercat on es pot comprar de tot. Verdura, peix, carn, estris de cuina i tot el que ens podem imaginar. Tot es ven al carrer, les parades s'amunteguen caòticament unes sobre les altres i com a únic element tecnològic unes simples bombetes que acaben de donar color a tot plegat. Els venedors criden els preus i les ofertes i nosaltres aprofitem per omplir la nevera del tirant. Això ja t'agrada, tu, tenir menjar, obrir la nevera... Tu volies marxar sense menjar. Si insistent tinc de menjar. Què passa? Que, clar, tu vols aquí pescadito fresco... No, els saboretes no ho sé perquè no m'exacta, però els copets feien molta olor a mar, Aquest és l'últim d'una sèrie de 9 vídeos del darrer viatge que vàrem fer amb el tirant. Un viatge sense presses, sense destí predeterminat i en estones ens varen acompanyar els meus fills, el Pau i l'Alba, i a d'altres vàrem estar sols, la Noemí, la Mar i jo. Vàrem sortir del port del Garraf, prop de Barcelona, i vàrem passar per Mallorca, Menorca, Sardenya i Sicília. Però el realment important va ser l'immens espai blau que hi ha entre les illes, la mar. La mar és un altre món, amb les seves pròpies lleis, on el temps s'alenteix i tot queda a mercè de la natura, un espai on retrobar-se i retornar al més essencial de la vida.
Ara fa un any que vaig començar a endreçar una sèrie de vídeos i records que teníem de l'últim viatge que vàrem fer amb el Tirant. Són imatges de l'any 2006 i d'això ara ja en fa 11 anys. Vaig decidir publicar els vídeos a YouTube per poder compartir-los fàcilment amb la família i els amics. Us volem agrair la gran acollida que han tingut entre la comunitat de YouTube. Al cap d'un any i amb 9 capítols publicats, el canal La Vida Vela té prop de 4.000 subscriptors, més de 2 milions de visualitzacions i un munt de likes i de comentaris. Tot això ha sorgit de forma inesperada i per nosaltres ha estat una veritable sorpresa. Moltes gràcies a tots els que ho heu fet possible. En els propers capítols farem un salt a l'actualitat. Veureu que som més grans, però que seguim igual d'enamorats de la mar.